La setmana passada, el PP de Vinaròs va denunciar presumptes irregularitats en el nou aparcament soterrat del passeig marítim, el qual s'obrirà en principi el proper mes d'octubre. En aquest sentit, aquest dimarts ha arribat la resposta des de l'equip de govern. Així, el regidor d'Urbanisme, Xavier Balada, ha indicat que coneixen perfectament la normativa i que aquesta instal·lació, quan estigui finalitzada, no comptarà amb una única entrada i sortida, com van dir els populars, sinó que en tindrà tres. Nosaltres ja sabem que l'ordenança municipal, que el pla general diu que els aparcaments subterranis de més de 4.000 metres necessiten dues sortides. Però és que l'aparcament, quan estigui acabat, tindrà una sortida per aquí, una sortida per aquí, i en un futur la sortida que enlaçarà en l'aparcament de la Mera. Vull dir, tindrà tres sortides quan estigui acabat el passeig. D'altra banda, Balada ha acusat el PP de torpedinar l'actuació de l'equip de govern i ha afirmat que si els populars volen que es compleixi ja la normativa, l'aparcament es podrà obrir de totes maneres, traient només 12 places. No es pareix que el voler impedir que funcioni un aparcament subterrani en 187 places, perquè diguem que mos passa de 12 places, mos pareix ridícul. O sigui, estem intentant, per tots els mitjos, torpedejar la labor municipal. I l'aparcament s'obrirà el mes que ve, com van dir, complís tots els requisits, i si ells s'empenyen, llevarem les 12 places, si no passa res, les 12 places aquestes, i mos quedarà de 180, de 175 places, no passa res. El regidor d'Urbanisme de Vinaròs ha acusat els populars no només de faltar al respecte de l'equip de govern, sinó també als tècnics de l'Ajuntament i als autors del projecte.